Hola, en aquest vídeo explicarem la variació lingüística i els tipus que hi ha i què és l'estàndard. La variació és una propietat general de les llengües. En la nostra, com en qualsevol altre idioma, té una sèrie de trets fonètics, gramaticals i lèxics que són compartits per tots els parlants i que permeten diferenciar-la d'altres sistemes lingüístics, d'altres llengües. Malgrat aquesta unitat, les llengües també mostren una tendència a la diversitat interna, és a dir, a l'existència de xicotetes diferències pel que fa a l'ús. Precisament, el concepte de variació lingüística dona compte de la propietat general segons la qual els parlants d'una mateixa llengua no la fan servir de forma absolutament idèntica. Però la variació lingüística està condicionada per factors concrets. Depenent del factor que origina la variació, distingim les varietats lingüístiques que presentem tot seguit. En primer lloc, les varietats diafàsiques, també anomenades registres, estan motivades per les característiques de la situació comunicativa. Així, per exemple, preguntar «t'ha molt a la pel·li?» resulta adequat en un context informal, però no en una situació més formal en què caldria emprar «t'agrada la pel·lícula?». En segon lloc, les varietats diatòpiques o dialectes responen a la procedència geogràfica del parlant. En cada zona, la llengua es parla d'una manera, per això una mateixa oració no serà pronunciada o dita d'igual forma a Vinaròs que a Petrer o a Barcelona. En tercer lloc, les varietats diastràtiques, que són conegudes també com a sociolectes, estan condicionades pel grup social o professional del parlant. I finalment, les varietats diacròniques, que s'expliquen a partir de l'evolució de la llengua al llarg del temps. Per tant, el conjunt de varietats lingüístiques que usa un parlant constitueix el seu idiolecte. Però cal tindre en compte que les semblances entre idiolectes són molt superiors a les diferències, ja que es tracta de varietats d'una mateixa llengua. Ara bé, les necessitats comunicatives dels parlants requereixen l'existència d'una varietat que supere els idiolectes, és a dir, que supere aquestes diferències, per a poder facilitar la comprensió entre parlants d'una llengua, amb independència de la seva procedència, el seu estrat social, etc. Aquesta és la funció de l'estàndard, que es defineix com la varietat lingüística neutra que supera o atenua la diversitat interna d'un idioma. L'estàndard és comú als membres d'una comunitat lingüística i resulta imprescindible en aquells àmbits d'ús en què es relacionen parlants heterogenis des del punt de vista geogràfic, socioprofessional, temporal, etc. És el cas de l'àmbit acadèmic, l'administratiu o el dels mitjans de comunicació. I parlant de mitjans de comunicació, pensem en la televisió, la ràdio o la premsa, que són mitjans de comunicació de massa, ja que s'adrecen a un públic ampli i divers. La varietat lingüística que fan servir és l'estàndard, perquè aspiren a ser compresos per un sector molt ampli de la població. De fet, els mitjans de comunicació tenen un paper fonamental en la difusió i el coneixement de l'estàndard per part dels parlants. A diferència de l'idiolecte, que el parlant aprèn de forma espontània, la varietat estàndard requereix un aprenentatge conscient. En aquest sentit, resulta fonamental tant el paper del sistema educatiu com dels mitjans de comunicació que en faciliten l'adquisició.